Bon dia. Divendres es va aprovar la llei de consultes no referendàries per 106 vots a favor i 28 en contra, el 80% de la cambra. I a partir d'aquí, en qualsevol moment, el president de la Generalitat pot firmar el decret de convocatòria que permeti anar a votar el dia 9 de novembre. Abans, això sí, caldrà que la llei surti publicada al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Josep Maria Reniu, professor de Ciència Política i membre del Consell Assessor per la Transició Nacional. Bon dia, benvingut. Molt bon dia, moltes gràcies. Què és el que està esperant el president Mas per fer que es publiqui en el DOC i, conseqüentment, signar el decret de convocatòria? Doncs miri, jo crec que estem en un escenari dels més bonics en l'àmbit de l'activitat política, perquè és veure com s'està administrant el temps polític. En aquest cas, el president Mas disposa d'aquest control de l'estratègia política vinculada al temps i, per tant, entenc que està esperant aquella finestra d'oportunitat dins un període que té de 15 dies per signar, perquè es publiqui la llei que es va aprovar divendres i signar posteriorment el decret de convocatòria, que pot ser molt important, tremendament important, pels passos que venen al darrere. 40 hores pràcticament fa que es va aprovar aquesta llei. No és habitual que s'esperi tant temps, encara que tingui aquest marge de 15 dies per endavant, no? Sí, efectivament, no és habitual, però hem de reconèixer que tampoc és habitual la resposta que ja se'ns està donant inclús abans de que s'hagi publicat la llei, abans de que s'hagi signat el decret de convocatòria. En aquest sentit, diguem-ne, ens ho hem de mirar com una gran partida d'escacs des del punt de vista que el president està esperant a moure aquesta peça de la publicació i posteriorment de la convocatòria perquè en funció de quin dia, en quin moment ho faci, la resposta per part del Consell de Ministres, posteriorment l'arribada del recurs al Tribunal Constitucional, pot donar uns dies, una finestra de temps, en el qual es puguin anar aprovant, perquè serà vigent tant la llei com el decret de convocatòria, per anar aprovant totes aquelles mesures que van vinculades a la logística de l'organització, el nomenament de comissions de control, comissions de seguiment, tot, a fi de comptes, tot el ventall de decisions per part de govern per garantir que el dia 9 anirem a les urnes i votarem. Decisions que quedaran automàticament anul·lades quan admeti a tràmit el Tribunal Constitucional el més que probable recurs del govern espanyol. Tot sembla indicar que seguiran aquest camí, interposaran un recurs d'inconstitucionalitat a la llei. Jo crec que és un error. La llei, doncs, hem vist com és plenament ajustada al 122 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, és també ajustada a la Constitució. Altra cosa, podríem entendre que el decret de convocatòria sí que el tinguin, sigui més assumible que el recorren, però en tot cas, en el moment que s'interposin aquests recursos, quedarà en suspens, tant la llei com el decret de convocatòria, com totes aquelles mesures que s'hagin pres. Això, no obstant, ens situa en un escenari interessant. Si tenim en compte que la decisió de suspendre ha estat anunciada mesos enrere inclús, podem estar convençuts que aquesta és una decisió política, que els arguments jurídics, i no només per part del dictamen del Consell de Garanties Estatutàries, sinó inclús destacats constitucionalistes que no tenen res a veure amb el procés sobiranista, que són inclús antics membres del Tribunal Constitucional, que han parlat de la viabilitat de realitzar la consulta, de que els catalans siguin cridats, doncs bé, posen sobre la taula el fet que no estem en un àmbit jurídic, sinó que ens estem movent en un terreny de la política, per bé que en el cas del govern de l'Estat espanyol la revesteixi d'argumentació jurídica. Clar, en aquest moment entra en joc també, o haurà d'entrar en joc, la resposta política des de Catalunya. Perquè entenem que, o almenys és la meva opinió, entenem que aquesta llei s'ajusta als criteris legals, que la convocatòria, com que s'ajusta a la llei, també s'ajusta als terminis legals, al marc legal, i per tant l'únic que fa és habilitar un procés de consulta a la ciutadania. Com seria aquesta resposta política des de Catalunya? Miri, aquesta resposta política des de Catalunya jo entenc que l'ha de liderar el nostre president amb totes aquelles formacions que li estan donant suport, que en el seu moment van pactar la data i la pregunta, que a més han anat tirant endavant totes les parts que composen aquest procés i en tot cas entra en joc per una banda pot haver-hi algun recurs també, alguna probabilitat d'intentar posar en solfa aquest recurs al Constitucional, intentar que es paralitzi aquesta suspensió cautelar, seria una possibilitat, però políticament també manifestar clarament
que no té cap sentit aquesta oposició i que, per tant, s'entén que es pot seguir avançant en la definició d'aquest escenari del 9 de novembre. La llei que es va aprovar el divendres, dia 19, empara la pregunta tal com està formulada de cara al dia 9? Jo crec que no només la llei, sinó qualsevol àmbit de l'activitat política que s'adreci als ciutadans pot revestir qualsevol tipus de pregunta. Però és una llei de consultes no referendàries. Una pregunta que vagi per un referèndum tindria cabuda? No, però és que no és una pregunta que vagi per referèndum. Aquí s'està generant, i força de manera interessada, la idea de que, escolti'm, consulta i referèndum és el mateix. No, no és el mateix. El referèndum és una figura molt clara que es dirigeix sobretot al cos electoral, que està perfectament regulat, que tenim una llei al Parlament de Catalunya aprovada el 2010, que va estar impugnada també, que és precisament regula aquesta forma de participació política, que és el referèndum, i la consulta és una altra cosa. La consulta és un mecanisme que, fixi's, per exemple, les persones cridades a prendre-hi part van molt més enllà del cens electoral. En aquesta llei s'ha establert aquelles persones majors de 16 anys, s'ha establert també que hi puguin participar els ciutadans de la Unió Europea amb un any de residència al nostre país, aquelles persones de tercers estats amb 3 anys de residència. No els catalans residents a altres comunitats espanyoles. Perquè això sí que presenta problemes i hagués estat un error. En termes, en aquest cas sí que en termes jurídics podríem dir, escolti, tenen vostès tota la raó, és molt problemàtic garantir aquesta participació. Ja sé que és una paradoxa de tot el disseny i que tots estaríem delerosos, inclús en lo personal hem rebut algunes consultes de gent que viu al País Basc o gent que viu a Madrid o companys que viuen a Sevilla, etc., dient, home, com pot ser que jo no pugui votar? Mira, aquest és l'escenari, ens hem de tenir a la regulació que ho permet. Però el tema central és que la consulta, tal com estem definint-la, abasta molta més gent, per tant no és un cens electoral, el mecanisme o la pregunta que se sotmet pot ser qualsevol pregunta, perquè només està demanant l'opinió dels ciutadans, només està demanant que manifestin lliure i democràticament quin és el seu parer, el seu punt de vista sobre qualsevol qüestió. I dic qualsevol qüestió de manera plenament conscient. En democràcia no hi ha res que no es pugui demanar. Altra cosa seria els efectes jurídics que pogués tindre o no aquesta resposta. En una consulta, com en bona part dels referèndums en el sistema polític espanyol i català, no tenen caràcter vinculant. Sí tenen caràcter vinculant de manera jurídica, sí que ho tenen de manera política. Qui fa la consulta, sigui en aquest cas des de la Generalitat o inclús la mateixa llei preveu consultes a l'àmbit local, ha d'entomar, en certa manera, el repte d'assumir el resultat de la ciutadania. Per tant, jo crec que és un exemple de normalitat democràtica i que, malauradament, sembla que no acaba de ser entès fora del nostre àmbit des d'aquest punt de vista. En el cas previsible que quedés bloquejat, que es suspengués doncs, tant el decret com la llei aprovada el dia 19, la comissió de control, que es podria signar en aquest període abans el Tribunal Constitucional no admetés a tràmit el recurs del govern espanyol, es podria utilitzar, per exemple, una comissió de control de les ILP que tenen vigència? És el que estableix una disposició transitòria de la llei, precisament per garantir que el procés comença amb tranquil·litat, per dir-ho d'alguna manera, en l'aplicació de la llei de consultes. Hi ha una transitòria que diu, escolti, aquesta comissió de control, atès que no tenim tampoc una autoritat electoral i de participació ciutadana encara al nostre país, aquesta comissió de control de les ILPs temporalment exercirà de comissió de control de les consultes no referendàries i de participació ciutadana. L'objectiu quin és? Evitar que no hi hagi aquesta autoritat per si s'han de començar a tirar endavant els diferents processos i entenc jo que la voluntat de l'executiu és el més aviat possible nomenar la comissió de control que es defineix en la mateixa llei. Però entenc que això és un procés habitual d'altres escenaris per tal de garantir precisament un dels conceptes que han aparegut molt i que és el de les màximes garanties. Escolti, entra en vigor la llei, hi ha una comissió que vetllarà per les consultes que es convoquin i ja està constituïda. Temporalment és la vinculada a les ILPs, que fa molts anys que està constituïda i pràcticament els membres han anat mantenint-se en aquest temps. Simplement és allargar o ampliar el seu abast d'actuació de manera puntual, és a dir, suposo que en dies o
com a molt alguna setmana. Arribem a un atzucac. Es van complint els terminis i una mica les previsions d'una administració i de l'altra. Aleshores, què? Aquest cap de setmana hem vist que els diferents partits polítics s'han pronunciat sobre la hipòtesi de la desobediència civil. És l'únic camí que queda. Miri, jo crec que la resposta ha de ser política, com li deia abans. En termes jurídics crec que el debat és fals. La llei és perfectament legal, la convocatòria s'ajusta, com li deia abans, a poder demanar als ciutadans qualsevol qüestió. En política democràtica és la nostra eina. I, per tant, aquí tenim dues opcions. O bé, políticament, o bé acotem el cap i diem, miri, doncs s'ha acabat tot això i, per tant, tot aquest mandat democràtic de la ciutadania expressat a les urnes el 2012, ratificat en els processos parlamentaris d'adopció de la llei, per exemple, ratificat en l'acord per la data i la pregunta del desembre de l'any passat, però visualitzat clarament i fefaentment en els carrers durant tots aquests anys, doncs mireu, acotem el cap i ho deixem de banda. L'altra opció és dir, políticament, estem convençuts que això és legal, estem convençuts que això és vàlid, que això mereix arribar fins al final, i per tant es planteja l'escenari de dir, escolti'm, intentem bloquejar de qualsevol manera la suspensió per tirar endavant. En tot cas, una de les característiques bàsiques que té el nostre procés respecte a escenaris com Escòcia o d'altres, és que en el nostre país, jo crec que per sort, tenim la ciutadania com el gran motor de tot el procés. Escolti'm, aquesta ciutadania és la que també acabarà liderant, en bona manera, la resposta que es dongui en aquest bloqueig sistemàtic, si es perllonga, inclús fins al 9 de novembre. Vull entendre que el govern de l'Estat en algun moment haurà de recapacitar, haurà de donar-se compte del gran error polític, però sobretot en termes democràtics, que està a punt de cometre, i finalment flexibilitzar la seva posició. Però en tot cas, jo aquí apel·laria no tant a aquests debats que s'han anat generant, sinó a la convicció de que la llei és vàlida, de que és una decisió política, i sobretot el paper que té la ciutadania en el nostre país, perquè, fixi's, és que no vol res més, només vol una cosa, que és anar el 9 de novembre, dipositar una butlleta en una urna amb la seva opinió. A partir d'aquí comença tot, no és el final de res. Per tant, és d'esperar que hi hagi, com a mínim, un paper important de la societat catalana. De moment, el govern de l'Estat, aquesta reflexió més tranquil·la, no l'ha fet. No. I no ha donat pistes de que la vagi a fer les pròximes hores. Més enllà, sí, ha donat pistes del que podria fer, atenent-se ja al dret penal. La suspensió de l'autonomia. Ui, miri, això m'agrada molt que ho tregui, perquè repto a qui sigui que ens trobi en la Constitució espanyola, això que el govern utilitza tant com a la Constitució, l'ajustament al marc constitucional, els nostres televidents, qualsevol que intenti localitzar dins de la Constitució espanyola un article que estableixi la suspensió de l'autonomia. Miri, seria inconstitucional, directament. L'únic que parla de l'article 155, que és el famós article que s'utilitza, és de la possibilitat que en un procés que és força complex, i sobretot complex políticament, i aquí és interessant, és el de forçar en un àmbit concret, en una decisió, en un comportament concret, forçar algun polític, en aquest cas s'entén que en el nostre president o qualsevol el funcionari, conseller, etc., en una determinada direcció. És a dir, perquè ho tinguem clar, imaginem que el govern comença a demanar repetidament, públicament, inclús documentalment, escolti, no faci això. I ho torna a demanar, no faci això. I el president no desobeeix. Desobeeix. No faci això, no faci això. Molt bé. El govern té després la possibilitat d'adreçar-se al Senat, on té majoria absoluta, per l'aprovació d'una llei que obligui forçosament en aquella persona, en el cas del nostre president, a actuar d'una determinada manera. Com veu, no és suspensió de l'autonomia. És per a cada acte concret, hi hauria d'haver-hi una llei del Senat aprovada per majoria absoluta que forcés, té aquest caràcter impositiu, coercitiu inclús, forcés el president, en aquest cas, a comportar-se d'una determinada manera. Però fixi's... Però una desobediència reiterada no implicaria que entrés el dret penal al mig i que... Jo entenc que no, però permeti'm acabar amb una qüestió. En aquesta sessió del Senat,
Pensi que estaríem veient un Senat, potser amb 300 mitjans de comunicació, òbviament visualitzant com una institució d'un estat democràtic, de l'Europa del segle XXI, decideix forçar a un ciutadà, en aquest cas a un president, a un conseller, a un funcionari, a contravenir mandats democràtics, a actuar en contra d'un principi democràtic tan senzill. En l'àmbit penal, òbviament podríem... S'han fet servir també conceptes com el de sedició... Miri, si va al Codi Penal, o si anem al Codi Penal, trobarem que aquí es parla d'actes tumultuaris, actes violents, que s'aixequin la gent violentament, o l'autoritat violentament, o de manera tumultuària. No, això seria rebel·lió, si és violència, i sedició, si és pacífica. Rebel·lió, sedició, però la sedició inclús implica aquest acte tumultuari, també. Jo això no ho he vist. Des de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia del 2010, tot el que hem vist en el nostre país són mobilitzacions pacífiques, festives, que no van en contra de ningú, que únicament el que volen és expressar una opinió. Per tant, jo crec que aquí el dret penal, a reserves d'una millor opinió dels especialistes, tindria poc a veure en aquests terrenys. I la solució de les eleccions plebiscitàries? Miri, jo entenc que estem en una situació tant des del procés que s'està endegant des de Catalunya com les respostes que venen del govern de Madrid, que s'assimila molt amb una situació de dos cotxes que van allò fent una cursa i allò de dir, aviam, si aixeques tu l'accelerador o si l'aixeco jo. Jo crec que estem en aquesta situació i, per tant, cal mantindre tots els esforços, tota la voluntat en la consulta del 9 de novembre. Escolti, quan arribi l'escenari de que, espero que no, però quan arribi l'escenari de que el 9 de novembre no s'hagin pogut col·locar les urnes als punts de participació o que hi hagi hagut algun tipus d'intervenció per part de les forces d'ordre públic o per part d'un jutge que doni una instrucció perquè es retirin aquestes urnes, jo crec que ja no haurem ni de parlar d'aquest altre escenari, perquè ens trobarem en un escenari on aquells que s'oposen a la manifestació de la lliure voluntat dels ciutadans de Catalunya hauran perdut. Repeteixo, és Europa, és segle XXI, és el fonament democràtic i tot el procés que estem endegant només té una arrel, que és el principi democràtic de la lliure expressió dels ciutadans. El 9-N encara hi hauria temps, però, per convocar aquestes eleccions? Està dins del termini, per celebrar-ho el 9-N? Segons l'Estatut, encara estaria dins del termini. No, però sap què passa? I aquest és un dels problemes o un de les coses que hem fet malament col·lectivament, que no podem utilitzar el que marca l'Estatut d'entre 40 i 60 dies per la celebració de les eleccions. Miri, per una qüestió molt senzilla. Fa 34 anys que no tenim una llei electoral. La primera de les lleis, de la qual es vesteix... En regim, per tant, per una llei electoral estatal. En regim per la llei orgànica del règim electoral general, que fixa un període de 54 dies. Si agafem el 9 de novembre i ens en anem enrere, aquests 54 dies, en una interpretació una mica forçada, era el dia 17, el dimecres. En una interpretació normal seria el dimarts, dia 16. Per tant, més a favor d'aquest argument de que el 9 de novembre, quan siguem cridats a les urnes, no serà per cap altre procés que no sigui el de respondre a la pregunta que es va pactar el desembre del 2013. I la diu, la declaració unilateral d'independència? Miri, en aquests processos es pot introduir, o hi ha processos en els quals s'arriba per bloqueig radical, però més amb components que no apliquen en el cas català, la decisió de declarar unilateralment la independència. Si ens poséssim, si oblidéssim tot l'escenari que hem estat vivint fins ara i diguéssim, escolta, imaginem que comencéssim ara. Escolta, a Catalunya hauríem de fer una declaració unilateral d'independència. Jo personalment, el primer que diria seria, a partir de quin mandat? Clar. Si no tenim un mandat clar, específic, concret per part de la ciutadania, aquest mandat es genera a partir d'un procés electoral, no tindria sentit, no només per nosaltres, sinó que tindria sentit per l'exterior, per la comunitat internacional, que és la que, a fi de comptes, ha de reconèixer a un nou estat quan aquest neix. Per tant, tot i que en certs àmbits pugui ser un concepte una mica atractiu, podríem dir, hi ha col·lectius que poden pensar no, aquí això només s'arregla amb una declaració unilateral d'independència. Quan posem els peus fermament a terra, el que veiem és que per arribar-hi, si fos el cas, hauríem de tenir una qüestió que hem posat sempre al principi de tot, que és un mandat democràtic clar, nítid i evident.
Per tant, jo crec que aquest és un escenari hipotètic que ens queda molt lluny i, per tant, tenim eines plenament democràtiques que inclús poden forçar aquells que no ho volen a haver de negociar-ho per arribar a un escenari molt millor. Josep Maria Reniu, professor de Ciència Política, gràcies per aclarir els conceptes, per aclarir també el calendari immediat d'aquest temps apassionant. Moltíssimes gràcies a vostè. Gràcies, bon dia.